L'any Joan Perucho per commemorar el centenari del naixement d'un dels autors més destacats de la literatura catalana del segle XX tindrà una programació transversal a Banyoles que s'allargarà fins l'any 2021. El Departament de Cultura, a través de la Institució de les Lletres Catalanes, ha impulsat l'any Joan Perucho per celebrar el centenari del naixement d'aquest autor amb actes arreu del país. A Banyoles, des de l'Ajuntament, també s'ha elaborat una programació que començarà dijous vinent i que s'allargarà fins l'any que ve. I és que entre els anys 1951 i 1955, Joan Perucho va exercir de jutge a Banyoles i la capital del Pla de l'Estany ha estat present a les seves principals obres, com són Les històries naturals i El llibre de les cavalleries, on es troben clares referències. Ell no m'ho va dir mai que s'havia inspirat en el Museu d'Arder. I jo crec que no ho ha dit mai enlloc. Però era evident que era així, perquè aquest naturalista té un gabinet i en aquest gabinet hi ha molts elements del tipus de museografia que era el Museu d'Arder. Jo crec que el Perucho, quan estava aquí de jutge, doncs s'hi devia passar tardes i devia prendre notes allà en la idea d'una novel·la que escriuria sobre aquest tema. El regidor de Cultura de Banyoles, Miquel Cuenca, ha explicat que des de la ciutat també s'ha volgut retre homenatge a l'autor que va viure a Banyoles i el que la ciutat el va inspirar per fer les seves històries fantàstiques. És per això que es vol posar en valor el seu llegat literari. Estem parlant d'un autor amb un vincle molt concret a Banyoles, i important, i això es tradueix en la seva obra, però de l'altra banda un autor principal de les nostres lletres. Per tant, tenia tot el sentit que des de l'Ajuntament impulséssim aquest programa d'actes a la Joan Perucho per reivindicar la seva dimensió en la literatura catalana, però també per reivindicar el seu vincle amb Banyoles, que és un vincle que, no ens enganyem, per les generacions més joves o no tan joves, és absolutament oblidat o és poc recordat, no? I per tant era una manera de posar-ho en valor. A Banyoles, el tret de sortida de les activitats serà el proper dimarts 28 de juliol amb el Mèdium, una lectura dramatitzada de poemes de Joan Perucho que anirà a càrrec de l'actriu Laura Pau i el poeta Josep Pedrals a les 8 del vespre al claustre del monestir. De cares al mes de setembre es faran altres activitats com presentacions de llibres, conferències, clubs de lectura, un concert amb Carles Belda o un espectacle de titelles, entre d'altres. Una de les propostes centrals serà l'exposició itinerant Vampirs a Banyoles, que es podrà veure del 20 de març al 13 de juny de 2021 al Museu d'Arder. El Carnestoltes de Banyoles, el mes de febrer, girarà entorn als personatges fantàstics de Perucho. Per cloure els actes a la Festa Major de Sant Martirià de l'any 2021, està previst que es presenti un capgròs dedicat a l'autor, que barrejarà l'aparença real de Perucho amb la d'algun dels seus personatges. La intenció era que es presentés per la festa d'aquest any, però la Covid-19 ha fet endarrerir el projecte. Joan Perucho va ser poeta, novel·lista, gastrònom, col·leccionista, crític d'art i amic d'artistes. És una de les figures més destacades de la literatura fantàstica a la península, on va introduir Howard Phillips Lovecraft.